Xerri, que Xerri, que Xerri. T'has posat vermella? Què fas? No ho tiris. No voldràs que enjoles cap? I ets la part més bona? Aquest mosso que ja s'haurà i sentir aquell cric-cric. Sí, quan te sentis teu germà, veuràs. Ladies and gentlemen! Em pensava que mai posaria el seny. Si tot fos tan greu com ho pintes, mon pare mos hauria dit qualsevol cosa. Quanto antes lo suma la família, antes podran afrontar-lo. No ho veus qui ni se'n recordava i en Claus és la teva parella? Això fa per emprenyar-me. Quanta tiquesa. Se fa despistat. Ara diguis dos. I qui és ella? Aquesta senyora diu que estic molt barrinat i jo no estic preparat per tot això. D'aquí dos dies no se'n recordarà ni de qui és, hem d'estar damunt. Què nom, jo? Bosses tristes. Ja comences a hora que tu deixis les teves jugadetes i te posis en el xat davant de la farmàcia. M'han fet una oferta per la farmàcia. Fantàstic. La farmàcia al Cover no se ven. I a la merda els teus somnis, a la merda els teus somnis. Que li ha dit a ton pare que tu te faràs càrrec de la farmàcia. Tu estàs sonat? Faig això que fan els bons amics, que és avisar-te quan fas un desbarat. Tanmateix no la vendrà a la farmàcia. Abans se morirà. A pesar que no arribaria mai aquest moment. Però tu saps que no pots titular d'una farmàcia si no t'has graduat, Pep? Surt de la farmàcia, no t'ho vull tornar a veure. No, per favor, deixem que m'expliqui. No m'has sentit. Xa-la-la, tu disfruta de sa vida com si fos una addicció. Xa-la-la, sintonitza aquesta cançó. Xa-la-la, tu disfruta de sa vida. A gimnàs li quedava massa en fora. Quin euros que li ha agafat. Vol estar en forma. Has provat de batre amb la mà esquerra? Eh, que prova-ho. Em posi, ja he d'anar a provar. Ai, que és divertit. He fumat herba. Després anem a sopar on vulguis. On vols anar? Sushi. Sushi. Sushi, sushi, sushi. Sushi, sushi, sushi.